Hola, com esteu? Soc la Lorena Martínez. Benvinguts i benvingudes a la xerrada que us oferim avui. L'objectiu d'aquestes assemblees és per informar-vos sobre les últimes novetats respecte a temes que més us poden interessar. Tot l'equip de Pública desitgem que us siguin de gran utilitat i si després d'escoltar-la encara us heu quedat amb dubtes, ja sabeu on trobar-nos. Al finalitzar l'assemblea us facilitarem el contacte de tots i totes les permanents per territoris amb les quals us podeu posar en contacte per resoldre totes les situacions en les que us trobeu. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i, com sempre, pendents de tots vosaltres. Gràcies. Bones a totes i a tots. Soc el Josep Ibáñez, permanent de Pública a les Terres de Lleida, i avui m'agradaria parlar-vos de la jubilació a l'educació pública. El primer que hem de saber és que per jubilar-nos com a mestre o professor hem de tenir 60 anys com a mínim. Abans dels 60 no us podeu jubilar. El segon que hem de saber és que hem de distingir els que pertanyeu a classes passives, que sou tots aquells funcionaris que vau aprovar l'oposició abans del 2011, i que pertanyeu a la Seguretat Social, que som tots aquells funcionaris que vam aprovar l'oposició a partir del 2011 i tots aquells funcionaris que sou interins. Ja sabeu que la pensió màxima ha anat pujant i ara està a 2.707,49 euros bruts. Per cobrar el 100%, un docent de classes passives de secundària ha de tenir cotitzats 32 anys com a grup A1 i un de primària de classes passives 35 anys com a grup A2. Un docent de secundària amb 32 anys cotitzats com a grup A1 arriba al màxim, 2.707,49. Nets serien un 2.100 i pico. I un de primària, amb els 35 anys cotitzats com a grup A2, arriba a 2.392,76 bruts, que nets serien 1.900 i pico euros. Tot depèn de l'IRPF que ens posem. De moment, per aquest curs 2021, la cosa es manté igual. No hi ha canvis. Bé, una vegada tenim els 60 anys, haurem de mirar els anys que tenim cotitzats. Aquests anys cotitzats poden haver estat a la pública, evidentment, però també podem tenir anys cotitzats als centres concertats o a l'empresa privada directament. Per estar segur dels anys cotitzats haurem de demanar la vida laboral. Si heu treballat a la privada i si només heu treballat a la pública, hauríeu de demanar al departament el certificat de serveis prestats. I dins del vostre atri, passar-nos el full on apareixen els anys de serveis prestats. Sembla redundant, perquè hauria de ser el mateix, però no és així, perquè amb el certificat de serveis prestats veurem si tots els anys que has treballat, si ho has fet a jornada sencera o no, que a vegades pot passar que no ens en recordem. I també podrem veure els grups de cotització, que aquí al certificat de serveis prestats surten especificats. Amb aquests papers, el teu permanent del teu territori ja podria fer-te una simulació de la jubilació. Tots aquells docents que us vulgueu jubilar ara i que heu tingut criatures, heu de saber que si en el moment de tenir cura d'aquestes criatures vau quedar-vos a casa sense rebre cap prestació, estic parlant de dones que ara poden tenir entre 50 i 60 anys, doncs que sapigueu que teniu dret a demanar un certificat que es coneix com a certificat de períodes assimilats a efectes d'alta i que suposa 270 dies cotitzats per fill o filla. Si algú es trobés en aquesta situació, hauria de posar-se en contacte amb el seu permanent perquè li enviés la sol·licitud per tal de demanar-ho a l'INS. Quant a la jubilació dels funcionaris interins i dels que vam aprovar l'oposició a partir del 2011, ja sabeu que pertanyeu a l'Institut Nacional de la Seguretat Social i que actualment pots jubilar-te als 65 anys complerts
tenint 37 anys i 3 mesos cotitzats per cobrar el 100%. La jubilació anticipada voluntària per a aquest grup de persones pot ser als 63 anys, sempre i quan tinguis 35 anys cotitzats com a mínim. També heu de saber que per cada any que no arribes al màxim per cobrar el 100%, dins de lo que és la Seguretat Social, et descompten entre un 6 i un 7,5%. Si a classes passives et compten tots els anys de la teva vida laboral, per saber quan et toca de jubilació, a la Seguretat Social et fan la mitjana dels últims 24 anys. Una altra diferència entre els jubilats per classes passives i els jubilats per la Seguretat Social és que com a jubilat, els de classes passives continuareu pagant els vostres medicaments. I els jubilats per la Seguretat Social els tindran gratis. Com a novetat, dir-vos que ara per ara, tots aquells o aquelles que us jubileu, saber que per tenir un fill et poden pujar la pensió 378 euros anuals sempre que no arribis al màxim. Si tens 2 fills, el doble. I es reconeixerà en totes les modalitats de jubilació. Bé, com faig els papers? Una vegada compleixes aquests requisits que hem estat parlant, de tenir 60 anys, pots baixar-te els documents de jubilació a través del portal de centres, sol·licituds i tràmits del personal docent, jubilacions. Torno a repetir, portal de centres, sol·licituds i tràmits del personal docent, jubilacions. Allà trobareu 2 documents que us interessen, el de la jubilació voluntària i el de les vacances. El de la jubilació voluntària és molt fàcil d'omplir, ja que només heu d'omplir les vostres dades personals i posar el dia que us voleu jubilar. Com a funcionari de classes passives podeu triar el dia que vulgueu. Penseu que si trieu el dia 1 de qualsevol mes, aquell mes el cobrareu com a una nòmina ordinària i seria el mes següent que començaríeu a cobrar com a jubilat. Per tant, podeu triar el dia que vulgueu. El dia del vostre aniversari, el 15 de març, el 31 d'agost o l'1 de setembre, el dia que més us agradi. Si us jubileu el 31 d'agost, no té molt sentit que us demaneu les vacances. I dic demanar perquè el departament no us les pagarà. Però si us jubileu un 5 d'abril, sí us heu de demanar les vacances. Penseu que cada mes que treballo són 2 dies i mig de vacances. Per tant, una persona que es jubili el 5 d'abril li tocaran 20 dies de vacances que les gaudirà tot just abans del dia que ell ha posat que es jubila. D'aquí que hagueu d'omplir també la sol·licitud de vacances, d'acord? Una vegada presentades les 2 sol·licituds, les quals les presentareu amb 3 mesos d'antelació a la data que us voleu jubilar, i ho vull remarcar, ho heu de demanar amb 3 mesos d'antelació, a cap d'un temps rebreu la resolució de jubilació per part dels vostres serveis territorials, acceptant la vostra jubilació i que a partir de tal dia ja estarà jubilat. Passem ara a algunes de les preguntes recurrents que ens acostumen a fer. Puc jubilar-me estant de baixa? Sí, ho pots fer. Quantes pagues tinc com a jubilat? Tens 14 pagues igual i íntegres. Em treuen IRPF? Sí, et treuen. I l'aconsellable és que et treguin entre un 19 o un 21 perquè després Hisenda no et doni un ensurt. Puc cobrar la pensió de viudetat també? Sí, pots sumar-la fins a arribar al màxim, d'acord? Al màxim establert per l'Estat, que ja hem dit que és 2.707,49, recordeu. La mili computa com a temps cotitzat? Sí, però com a grup E, d'acord? I penseu que nosaltres som, si som mestres, som un grup A2 i si som professors, un grup A1. La mili computa, però com a grup E, la qual cosa vol dir que es pot fer baixar la jubilació.
Quan em jubili puc treballar en alguna altra feina? En principi, és incompatible la jubilació amb el treball a d'altres empreses. Fins quan puc perllongar el servei actiu? Penseu que als 60 és la jubilació voluntària. Si no et jubilessis en aquesta edat, podries fer-ho quan volguessis fins a arribar als 65, que seria la jubilació forçosa. A partir del 65, la renovació del servei actiu ja és anual. D'acord? És a dir, que s'ha de demanar d'any en any. Si m'ho penso, puc renunciar a la jubilació voluntària? Sí, puc renunciar a la jubilació voluntària, excepte les que tenen efecte a 31 d'agost. Aquí has de desistir abans del 30 de juny. Com presento els papers? Pots fer-ho per internet, a través del portal Atri, expedient, sol·licituds a recursos humans, les meves sol·licituds, o demanant cita prèvia als serveis territorials i presentant els papers per registre. Per què ara Classes Passives ha passat a l'INS? Ha passat el monitoratge, el que és la tutorització, però només això. I s'ha fet per evitar tràmits parlamentaris, perquè ja sabeu que les jubilacions de classes passives anaven dins dels pressupostos de l'Estat i s'havien d'aprovar al Congrés dels Diputats. En principi, no hi ha cap canvi més. Canviaran les condicions als que som de classes passives? De moment, totes les novetats venen als que estem acollits a la Seguretat Social. Els que sou de classes passives, de moment tot continua igual. Però, sincerament, és difícil assegurar què passarà i com estarem d'aquí 10 anys. Bé, i crec que això és tot. Gràcies, i si teniu algun dubte al respecte, no dubteu a posar-vos en contacte amb el vostre permanent de zona. També podreu consultar tota la informació relativa a jubilacions al nostre fòrum de publica.cat. Gràcies i molt bona tarda. Si teniu més dubtes, les persones que esteu afiliades, recordeu que teniu contacte directe amb la vostra delegada o delegat sindical via telèfon. Qualsevol dubte o neguit que us sorgeixi, perquè segurament us en sortiran, no dubteu en trucar-nos que us atendrem de bon grat, d'acord? També les persones que no sou afiliades, us deixo ara aquí el contacte de les delegades i delegats de zona per si voleu enviar un mail per si us en surten algun tipus de dubte, d'acord? A l'Alt Penedès Garraf tenim el Jesús Martín, al Baix Llobregat tenim el Jesús Orellana, a Barcelona tenim la Yarima Hernández i l'Òscar Romero, al Barcelonès Nord, Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià tenim a la Lorena, algunes persones de Badalona també esteu començant a tenir contacte amb mi, a poc, per qüestions d'organització. A comarques gironines la Eva Pujol, a l'Hospitalet i el Baix Llobregat la Imma Sant Saturnino. Després a Lleida tenim el Josep Maria Ibáñez, al Maresme aquí una servidora, la Sílvia Martínez, a Tarragona tenim el company Agustí Candel, a Terres de l'Ebre tenim el company Xavi Varela, que li vull agrair tot el suport tècnic, és qui està a l'altra banda a ajudar-nos a fer aquest vídeo, i al Vallès Occidental tenim el Toni López i al Vallès Oriental a la Raquel Gil. I aquí us deixo els mails, podeu tirar-lo enrere, més que res que és important que estigueu en contacte per si teniu algun problema.